¡Bon día, Pulseres Candela! Veniu a Sant Feliu i col·laboreu com sempre feu amb Pulseres Candela, la investigació del càncer infantil. Us hi esperem! Posem bicicletes. Moltes bicicletes per tothom! I pau i prosperitat, clar que sí. Molt bé, gràcies. Gràcies! Adéu. Un altre missatge pel món, ara de la Lourdes! Bon dia, món. Un món millor és possible. El camí de la pau és el que tenim que fer tots conjuntament. O sigui que us animo a tots, a tot el món, a que tinguem aquests ànims i que la nostra granet de sorra farà canviar aquest món. Y tenemos otro espontáneo. José, ¿cuál es tu mensaje para el mundo? Un mundo más solidario y más tolerante, donde no importe ni la raza, ni la orientación sexual y donde todos seamos felices. ¡Nos sumamos! ¡Y guapos y guapas! Por todo San Feliu para que conozcan todas estas entidades que han venido a la fira de San Feliu. Nos suscribimos a Bon Día Món y os dejamos con los bufandugos. Tolongo es el valle, tolongo, tolongo es el valle, tolongo, tolongo es el valle, tolongo. Venga, tú vamos allá, que es la danza, yoruba, yoruba, a bailar tolongo. Es la danza, dos ocells que volen, y es cosa de terra. Bé, ho has sent tota la vida, això sí. És amb aquesta danza que arriba al final d'aquesta fira de la solidaritat de Sant Feliu, del 18. Tolongo. Tot junts. Tolongo. Tolongo, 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 es mi servicio, tolongo, tolongo.